Ens afegim a la convocatòria de... en una altra hora, però ens afegim a la convocatòria de Maria Oliva, que com cada dilluns de mes, i ara l'estiu a partir de 2:15, convoca aquesta marxa nocturna contra els feminicidis. Avui. La convocatòria es fa a plaça Maria Aurèlia Balmany, a Balàfia, des d'aquí sortirà la marxa fins al carrer de la Pepita Saranyoles. A 2:15 del vespre, les que hi vulgueu assistir a aquesta marxa convocada per Maria Aurèlia contra els feminicidis, l'últim dels quals ha succeït, com sabeu, al Bages, Sant Vicenç de Castellet, aquesta setmana passada. De fusells que porten la por i la mort.
i sobretot que porten la por i l'amor també en els infants, és el que diu la segona part. Un pas quan ja l'infant no vol jugar perquè el carrer vessa de sang i escut i lòpies. Bé, tot això ens ve una mica, ens ha vingut a, diguem, la raó per triar aquesta cançó, vaja. Doncs una mica arran d'aquestes últimes publicacions que es van coneixent en comptagotes i de manera, diguem-ne, més o menys parcial, sobre la despesa enorme, la despesa militar, la despesa en defensa, que diu, defensa de què? És una despesa absolutament inútil, immoral, insolidària i, a més, per acabar-ho de reblar, absolutament opaca, perquè no hi ha forma de saber quant gasta, en aquest cas l'estat espanyol, en el que diuen defensa. La defensa passa per l'habitatge digne, la defensa passa pel treball, oi? Per l'ocupació, la defensa passa pels serveis públics, per l'educació pública, per la sanitat pública, per els ajuts a la dependència. Per tot això passa la defensa de les persones. I no pas per tenir milers i milers i milers de milions malversats en armes absolutament inútils. Doncs per tot això, i sobretot també, repeteixo, perquè no hi ha manera de saber el cost real que costa a tots els contribuents aquesta despesa immoral, repeteixo. Doncs per tot això, la cançó sense. Anem-ho a fer, anem-ho a provar. Si més no, avui serà l'assaig. Vinc. On passa amb les banderes i avions i tot el cercle de canons i el lluny és el meu poble. On passa amb la vergonya per valor i el cel i l'ús de por i el lluny és el meu poble. On passa quan ja l'infant no vol jugar perquè el carrer més cansa i escut i l'omples. On passa quan ja l'infant no vol mirar i el val de l'àrbia més el fa i escut i el robes. Una part de l'estrofa, perdoneu que torni enrere una mica, quan parla dels infants, perquè Espanya, sabeu, l'estat espanyol sabeu que és el 7è exportador d'armes del món. I això vol dir que aquestes armes van a parar, malgrat el que digués el senyor Borrell en el seu dia, van a parar països que estan també en guerra i que les utilitzen contra la població civil, contra els infants, moltes vegades també. Per això, repetim una vegada més, despesa militar per finalitats socials. Aquesta terra és nostra terra. Canviem de tema 44. Darrers dies aquests incendis poderosos. Segurament que caldria fer molt més perquè els boscos estiguessin nets, estiguessin cuidats, preservats, perquè aquests incendis no es produïssin. Segurament que caldria fer molt més, però també és veritat que quan es produeixen, perquè això no es fa, doncs hi ha moltíssima gent que s'hi deixa literalment la pell per salvar aquesta terra que és nostra terra. Voldríem dedicar-la, per tant, molt especialment als bombers que han lluitat, que han treballat incansablement per aturar aquests incendis, i també als pagesos, a la pagesia que va fer tallafocs i que va col·laborar perquè la cosa no anés a més, i ho va ser molt. Gent de la Conca de Barberà, gent de l'Anoia, gent de Sant Martí de Tous, gent de Santa Coloma de Queralt, una abraçada molt gran des de plaça Paeria i tot l'ànim per aquesta reconstrucció que cal. Aquesta terra és nostra terra, una abraçada i un aplaudiment per ells. I pels bombers també, i pels pagesos. Som-hi!
moments està celebrant el 60è aniversari de la seva fundació i el 50è aniversari de la seu territorial de Lleida. En motiu d'aquest 60è aniversari de l'establiment a Catalunya de l'Òmnium Cultural, s'ha endegat una campanya que es titula Lluita, Lluita i Llibertat. I per altra banda, també comentar que properament, no sabem encara les dates, hi haurà una exposició aquí a Lleida, en un lloc cèntric, on podrem contemplar uns plafons en els quals s'explicarà de forma resumida la història d'aquesta entitat, d'aquesta important entitat que lluita per la llengua, cultura, país i pels drets socials. I en un altre ordre de coses, comentar que ara resulta que Espanya vol fer una llei de memòria democràtica, però resulta que aquesta llei de memòria democràtica té una gran trampa, perquè només esmenta de que declararà il·legítim els tribunals franquistes que van fer tantes desastres i tantes condemnes de mort arreu i sobretot a Catalunya. Els vol declarar il·legítims, i això és una trampa, perquè si només els declara il·legítims i no els declara il·legals, vol dir que no tindrà efectes jurídics per les persones que van ser condemnades ni pels seus hereus, i per tant aquesta rèmora d'aquestes condemnes encara tindrà legalitat. És a dir, si no es declara il·legal, tindrà legalitat. I declarar-ho només il·legítim és rentar-nos la cara amb aigua bruta. Un altre tema és els famosos 56 temes pendents dels traspassos de Catalunya. 56 temes que són recurrents, perquè, per exemple, el tema de les beques, els governs espanyols són dels primers que no compleixen les seves lleis ni les seves sentències, perquè resulta que hi ha diferents sentències del Tribunal Constitucional i del Suprem que condenen l'Estat espanyol a revertir les beques que li corresponen a Catalunya, i tots els governs de Madrid es neguen a fer-ho. Per tant, els primers incomplidors de les lleis espanyoles són els governs espanyols. I per últim, només comentar que resulta que estem tan maltractats i que el 155 encara té els seus efectes, que no hem de parar de reclamar inclús que lleis socials aprovades a Catalunya s'hagi de pidolar a Madrid que no les reverteixi. És a dir, lleis de caire social, d'habitatge de les persones, resulta que ens temem que les tornaran a declarar il·legals. Que en siguem tots conscients que aquesta Espanya només està contra els drets de la democràcia i especialment contra els drets dels catalans. Gràcies. Ens el va inspirar un curt text que va escriure al Segre, el Pere Aiguader. És a dir, que en base al que ell explicava sobre aquest tribunal opac, antidemocràtic, caducat, igualment que el Constitucional, igualment que el Consell General del Poder Judicial, tot això que està caducat i que no manera que es renovi, i no es renova perquè no li interessa a qui li interessa, doncs, bé, sobre aquest tribunal, Pere Aiguader feia un article al Segre, un dia d'aquests, i d'allà, diguem, va sortir una mica el text per adaptar a la balada o a la marxa dels bons companys inicial. Som botxins, els volen doblegar, inquisidors cruels per arruïnar, país podrit fins al moll de l'os, prou repressió és escandalós. Això surt del text del...
particulars de dos membres d'aquest tribunal, perquè aquests dos membres en realitat havien sigut crítics amb la decisió presa, és a dir, no estaven d'acord, i se li va contestar per part del tribunal que no es tenia constància de l'existència d'aquests vots particulars. Això en una primera instància. Més tard, al cap d'uns dies, se li va dir al Gonzalo que sí, que sí, que ja els havien localitzat, però que no eren rellevants i, per tant, no els facilitaven. I això, evidentment, és una raó més, una causa més per la defensa dels encausats. Aquí, com sabeu, se'ls demana una fiança absolutament desorbitant, milionària, justament només per fer allò que tenien el càrrec de fer. En fi, seguim denunciant aquesta altra pantalla de repressió, la repressió econòmica, perquè el que volen definir és això, la ruïna econòmica financera de tantes famílies i, per tant, no només dels pròpiament encausats, sinó de tots els que formen part de la seva vida. Una autèntica vergonya. Seguim, anem a fer la muralla. Abans, però, l'anem preparant, i abans, però, la Carme Rubia ens diu... Preguntava quantes coses tenim en comú per a fer aquestes trobades durant tant de temps. N'hi ha moltes i molts motius. Se recorden cada dia que ens trobem. Se recorden cada dia que ens trobem. I una de les coses que tenim i compartim són les arrels que ens agermanen a tots. El meu poema d'avui és precisament així, arrels. Les arrels s'arrapen a la terra, creixen gratant cap baix amb força i s'expandeixen per arreu. Troben vetes que ningú veu. Avancen a palpentes per la fosca d'un món intransigent i ignot. Es claven dins, en la foscor. Es desvien davant d'obstacles i xuclen vida on no n'hi ha. Com més arrelen cap a baix, més puja l'arbre cap amunt, sempre apuntant cap a l'estel. I a contrallum, o bé a ple sol, constantment són configurats els seus perfils d'identitat. Gràcies. Com es deia? Casado. Pablo Casado. No la vamos a cantar en lengua castellana. La vamos a cantar en lengua cubana. Lengua cubana. La muralla... estrenada por el grupo Quilapayún, tiene un texto escrito por Nicolás Guillén, poeta cubano. Por tanto, no cabe duda, la menor duda, de que la muralla está escrita en cubano. Y claro, el cubano es un idioma, una lengua emparentada con su lengua, con el palentino. Palentino, hablar en Palencia, provincia de Palencia. Y bien, a partir de ese momento, pues, en que empezamos a cantar la muralla, señor Casado, vamos a cambiar de lengua. Vamos a cantar, repito, en cubano. La muralla, en aquel indocumentado que es...
que és aquest xicot que està condemnat a un any de presó
i una multa pel muntatge de sempre. Per a més, agredir o una cosa així a membres de l'Abrimo. Es van fer un vas com a catrés amb una ampolla d'aigua buida, això de mèrit. Doncs per aquest fet, Fiscalia demanava 8 anys, n'hi havia hagut un, i una multa. Una multa i una condemna que, evidentment, recorrerà. I en tot cas, des d'aquí, des de plaça Pol, una abraçada molt gran, tota la força, tot l'ànim, estem amb tu i també volem també manifestar el nostre recolzament, jo he dit alguna vegada, al Joan Muñoz de Vila-rodona. És aquest informàtic que en ocasió de l'1 d'octubre ha estat condemnat per atacs informàtics o delictes informàtics. Té 23 anys i demanen 18 de presó. 18 de presó. És absolutament una bogeria, una animalada, i necessita ben tot el nostre escalf. Joan Muñoz, des de Plaça Paeria, una abraçada gran, un fort aplaudiment, també per tu. Estem amb tu per entre aquesta repressió, per això continuem a plaça també. Hi ha nous casos, o casos ja, diguem, que estan van avançant en els procediments. En qualsevol cas, per això som aquí, per denunciar aquesta repressió que no s'atura i per exigir el retorn dels exiliats, que com sabeu, doncs ara hi ha hagut una mica de rebombòria amb el tema aquest de l'aixecament de la immunitat, però em sembla que tothom hi estem al cas, ens han advertit que la situació està molt controlada, i el que diu aquesta resolució del Tribunal General de la Unió Europea no és res més que certificar el seu blindatge pel que fa a la llibertat de moviments en el si de la Unió Europea, amb l'excepció, evidentment, d'aquest estat antidemofòbic, antidemocràtic, que és Espanya. Per això no torno, perquè aquesta llibertat de moviments blindada i garantida, que és el que diu el Tribunal General de la Unió Europea, que no poden ser detinguts, doncs a Espanya, això no està clar i per això de moment no poden tornar. Exigim el seu retorn immediat, així com la fi de la repressió, per això som aquí i per això seguirem cantant. Vull ser lliure, som-hi! Endavant, fins de la llibertat. Els segadors.